Benvinguts al programa de Moment d'Esplai. En aquest programa tractarem els temes més preocupants dels participants de l'Esplai a Passomi. Avui parlarem de l'intercanvi de Berga i de les colònies d'After Esplai. En aquest espai parlarem de l'intercanvi amb Berga. Els propers dies 7 i 8 de febrer ens desplacem al poble del grup d'Esplai de colònies Borredà. Allí ens espera aquest grup de colònies amb moltes activitats i sorpreses preparades. Vareu mirar les fotografies de l'anterior intercanvi? Sí. Heu parlat amb algun monitor sobre l'intercanvi? Sí. I què us ha dit? Pues, ens ha dit que serà molt divertit que faríem més amistats. i que és molt interessant. I us ha posat ganes per anar-hi? Sí. I anireu? Sí. Per què? Pues perquè a mi m'agrada anar un cap de setmana amb gent que no conec, un dia sense els pares. I com espereu que sigui aquesta persona que vingui a la vostra casa? Que sigui molt... I si us ho desmunta tot? Què no li passa diríeu? res, no res. Pues que es tranquil·litzi, ves que... Quantes persones voleu rebre a la vostra casa? Jo 2. 2. Molt bé, així m'agrada que participeu. Quan vinguin els participants dels grups de colònies a Borredà, què els hi portaríeu a visitar de Borges? El terral, Coses interessants sobre el poble? Bueno, continuem. que no n'hi ha gaires. A veure, heu anat d'intercanvi alguna vegada? Sí. I què us ha semblat l'experiència? Molt xula. Bueno, molt Emocionant, diferent. excitant? Sí. Sí? Vale. Com cada any, a l'Esplai, el mes de juliol, anem de colònies. Aquest any encara no sabem a quina casa anirem, però el que sabem segur és que el dia 3 marxem de colònies i amb un munt de ganes perquè els nens s'ho puguin passar molt bé. Marta, vareu anar de colònies l'any passat? Sí. I què tal? Van ser les millors, les pitjors? Bueno, les millors no. Van ser unes... Us vau trobar alguns tipus d'anècdotes? Sí. Sí. L'Antonio, una de les anècdotes. Qui és aquest Antonio? És allà baix. Molt bé. Continuem. Alguna anècdota més? Per exemple, algo de l'habitació... Sí. No ho sé. Que hi havia dates. Per tota l'habitació. Això que us provoca? Quin tipus de sentiment us provoca? A mi cap. No estàveu ni preocupats? No. Molt bé. Doncs, on us agradaria que fos a la casa de colònies aquest any? No ho sé, però lluny. Hosti, Dios bé, no Però sé. lluny, sí. Què li diríeu a un participant que mai ha anat de colònies i no hi vol anar i que ara té moltes ganes d'anar-hi? Que s'ho passaria molt bé, que, no sé, Farien farien els els amics. Sí. Que Molt bé. estaria 10 dies sense els pares. Això també estaria molt bé. Recordeu que si algun cop voleu anar de colònies, l'After Esplai està aquí, a Borges Blanques, Catalunya. Espanya. Molt bé, doncs fins aquí acaba el programa de les entrevistes Un moment d'Esplai. Tots els participants d'After Esplai us desitgen un bon cap de setmana i fins aviat!